Hola, sóc Noemí de la Calle. Sóc l'Imma Gallardo. Najat Riueix Bonmoussa. Soc Beatriz Silva. Soc Susana Segovia. Em dic Natalia Sánchez Dip. Deia l'Àngela Davis que és aquesta idea radical de que les dones són persones. Que havia fet una lluita per assolir el que no hem assolit encara, que és una igualtat. No, el feminisme és una teoria social i política que reivindica la necessitat de que haya igualtat entre homes i dones a tots els nivells, social, econòmic, sexual. Tota la lluita per els drets de les dones, no? El dret, les llibertats, la igualtat entre dones i homes. El feminisme és la lluita per la igualtat entre dones i homes. El feminisme és un moviment que el que fa és lluitar i reivindicar perquè els drets de les dones siguin reconeguts. Creure que en una societat ha d'haver-hi igualtat entre homes i dones, igualtat de drets, igualtat d'oportunitats, i treballar per aconseguir-ho. Sí, sóc feminista. Sí. No puc ser una altra cosa que no sigui feminista. Sí. Sí. Sí, però ho hauria de matitzar. Crec que l'ideal és un treball d'aquí, on la dona aporti la seva manera de gestionar, de resoldre els problemes o d'encarar els temes, conjuntament amb la que té l'home, que segurament és molt diferent, però que l'ideal seria trobar un bon encaix. Sí. Avortament legal, per descomptat. Sí, sempre. Dret a decidir sobre el propi cos. Por supuesto, o sea, el aborto es un derecho que hemos ganado las mujeres después de décadas de lucha y tenemos derecho a decidir por nuestro propio cuerpo. Evidentment, és una decisió que li correspon a aquella dona que serà mare, si és que ho vol ser. Per descomptat, avortament legal, gratuït, universal, segur, per totes les dones en tots els casos. En este momento... A ver... Dones que siguin els meus referents. Aquesta és molt bona. Uau, així m'ho puc pensar una mica, no? Tres dones que siguin el meu referent. Mujeres, pero locales o... Només tres. Doncs, a veure... Sempre posarien dues d'elles, han de ser per mi la meva mare i la meva àvia. Una és molt òbvia, que és la Inés Arrimadas. La meva àvia. Per exemple, la Montserrat Roig, crec que és una escriptora brutal. Possiblement la Michelle Obama. Des de Marie Curie fins les que estan ara donant la batalla per la investigació per les dones. La meva mare. Para mí un referente es la Silvia Andajan, que es la fundadora de la plataforma por el derecho a no ser prostituida. La Maria Montessori per mi també és una persona que va revolucionar moltíssim, encara avui en dia és molt vigent tot el seu llegat pedagògic. Luego tenemos también una gran mujer feminista liberal como Clara Campoamor. Y si n'hagués de dir una tercera, diria Angela Davis. Hi ha noms com, pues, com la Rosa Parks o com la Rosa Luxemburg o totes les dones que han sigut protagonistes del moviment feminista. Me gustaría quizás mencionar la Carmen Calvo. Aisha Shana és una activista marroquí. Pues Virginia Woolf, por ejemplo. Nascuda al Pirineu, a l'Alta Ribagorça, crec, que és la Josefina Castellví, que és aquella persona que va estar treballant tot aquell tema a l'Antàrtida. Jo crec que hi ha dones com, pues, com l'Ada Colau, que estan donant una lliçó de feminisme, de feminització de la política. Sí, és que la societat és masclista. Jo diria que no, perquè també crec que hi ha un punt de reconeixement com a dona, amb tot el que això suposa, fins i tot d'acceptació del propi cos o de la pròpia edat, no? Perquè doncs, ens anem fent grans i això és un procés i, per tant, intento que no aparegui. Sí, és que el masclisme és la desigualtat d'oportunitats, per tant, vivim en una societat masclista, heteropatriarcal, que moltes coses quotidianes de la nostra vida es detecta. Lo que no me gusta es focalizar en mí la cuestión porque yo soy una persona privilegiada, o sea, yo soy una diputada que tiene un sueldo súper privilegiado,
que estoy protegida por una serie de, ¿sabe? O sea, uh-huh. creo que las que están discriminadas son las señoras que están limpiando los baños acá en el Parlamento, que son todas mujeres, no hay ningún hombre que haga limpieza de baño. No, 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 el masclisme jo directament no l'he viscut. Ara, a la meva etapa professional, sí, quan estava als serveis socials, jo més d'una vegada hi he hagut d'estar empoderant a dones per després acompanyar-los a fer la denúncia per violència. Per descomptat, en tots els sentits, i ara podríem fer no, molt de rato parlant d'això, però evidentment, com a totes les dones, entenem que quan parlem de masclisme parlem d'una estructura que afecta tots els àmbits de la vida.